Un bon treball defensiu va permetre al senyor masculí de l'handbol Banyoles sumar el segon triomf de la temporada a Primera Nacional. Van fer-ho novament a fora, en aquest cas a la pista de l'handbol Palautordera, on van guanyar dissabte per 21-24. Els banyolins volien donar continuïtat a les bones sensacions i a la imatge dels últims partits i retrobar-se amb el triomf per entrar en un tram de calendari complicat amb una mica més de coixí. Visitaven un Palautordera que duia 3 jornades sense competir i que en l'únic partit disputat fins al moment havia empatat contra el Mataró. La igualtat absoluta va marcar uns primers 15 minuts en què les defenses van fer-se valer i en què els empats es van succeir de forma reiterativa. A partir del 5-5 que hi havia a l'equador del primer temps, uns bons minuts de treball intens al darrere van permetre al Banyoles signar un parcial de 2-4, amb el qual agafava 2 gols de renda. De fet, els visitants sabrien mantenir l'avantatge per marxar vestidors amb 8-10 al seu favor. A la represa i després de 5 minuts amb intercanvi de gols, el Palautordera va reaccionar de forma fulgurant i amb un parcial de 5-2 en 5 minuts va capgirar el marcador, situant-se un gol amunt, 15-14. Va ser només un miratge perquè els de Pere Coll no es van deixar intimidar, sinó tot el contrari. Van tancar encara més la seva defensa, van poder córrer i van signar un parcial de 2-7 que els tornava a donar 4 gols de renda a 10 minuts pel final. De fet, l'avantatge va arribar a ser de 6 gols i només 2 dianes locals en el darrer minut van servir per maquillar el resultat. L'Espluga segueix com a líder d'aquest grup D de Primera Nacional amb 9 punts. La igualtat és màxima en aquesta zona alta perquè darrere seu hi trobem un grup de 5 equips empatats a 7 punts i alguns d'ells, com la Roca o el Sant Quirze, han disputat un partit menys. Gràcies al seu triomf, l'handbol Banyoles escala pràcticament fins a la meitat de la taula i se situa 9è, amb 4 punts. El proper compromís per als de Pere Coll serà aquest dissabte a les 6 de la tarda a la Draga contra un dels equips punters de la categoria, el Sant Quirze.